Benvingudes i benvinguts a Teràpia Culer, un podcast sobre el Barça i en català, on fem teràpia futbolera adreçada a sòcies i socis, simpatitzants i amics. L'entrada és lliure, no cal estar vacunat contra l'entorn o un ADN específic, només ser culer. Guten Tag und herzlich willkommen. Bon dia, Estefan. Bon dia, Jordi. Avui toca una edició diferent de Teràpia Culer, aprofitant que s'ha acabat la temporada i estem pendents de l'inici de l'era Flick. Anem cap a l'aeroport del Prat, agafem un avió i marxem cap a Alemanya per parlar de la Bundesliga amb l'Stefan Eichinger, futbolero, culer, company meu a Teràpia Culer i, a més, fan del Ràpid de Viena. Oi, Stefan? Exacte, de tota la vida, I, a veure, per mi ha sigut la lliga que em va introduir al futbol, perquè si ets austríac, la lliga austríaca va tindre els seus moments de glòria, també a Europa, sobretot el Salzburgo, el Ràpid de Viena, l'Àustria de Viena en el seu moment. Va haver molts jugadors que van anar a altres lligues, però la majoria dels jugadors austríacs que despunten una mica van a la Bundesliga. Llavors és la més seguida o la més popular a Àustria també, i això, a veure què surt. Molt bé, Estefan, doncs mira, anem a parlar avui de la Bundesliga. Tu mateix, comencem, m'has dit, amb el top 3, no?, d'equips legendaris, no? Sí, en general, com a resum, farem un viatge per alguns dels clubs i jugadors que em van fer gaudir del futbol als anys 90 i a veure si trobem coses per relacionar-ho una mica amb el Barça també, i al cap i a la fi, el podcast es diu Teràpia Culer. Alguna coseta hem de trobar. Però per mi la Bundesliga té 3 equips top. Crec que també és el top 3 de la estadística eterna de la Bundesliga, i és el Bayern de Múnich, com no, el Borussia Dortmund, com no parlarem del futur recent, del passat recent del Dortmund, i el Werder Bremen. No sé si els coneixies o et sonen. Sí, i tinc una pregunta ja, per començar. I ja després, no? El meu feeling des de fora, Bayern de Múnich seria una mica com el Real Madrid aquí a Espanya. Sí. No? A nivell de tot, no? És el que sempre guanya. No és el mateix aquí a Espanya, però és una mica així. I el Dortmund una mica com el Barça? Sí, pot ser. El Dortmund o el Werder Bremen en el seu dia, però actualment jo diria que el Bayer Leverkusen li està disputant una mica al Dortmund aquesta segona plaça, però els últims anys sempre ha sigut sempre ha estat allà a dalt, i amb grans jugadors, amb el Aubameyang, amb el Dembélé, amb el Haaland. El Klopp va sortir d'allí. Llavors el Bayern de Múnich és el club amb més seguidors, amb més tradició. No sé si porten 33 lligues, una cosa, més de 30 lligues allà a Alemanya, i sempre és l'equip a batre en tot moment. I l'equip que vaig triar, que era un equipàs, però també una mica traumàtic, perquè va ser el famós equip de la final contra el Man U al Camp Nou. Sí, correcte. Quan Solskjaer i Sheringham li van remuntar en minut i mig el títol. El Can no s'ho podia creure. Però entenc que això a nivell alemany, no? Tots els seguidors que no són del Bayern va ser com una alegria, no? Que per fi l'equip que la Lliga les guanya sempre perdés la Champions, o no hi ha aquest... O sigui, hi havia aquesta alegria o no hi ha aquesta animadversió tampoc, i quan juga un equip alemany tots van amb aquell? Home, tradicionalment tot futbolero que no és del Bayern és anti-Bayern. Això jugui contra qui jugui, sempre és anti-Bayern, no? Exacte, sempre ha sigut així. Encara que han tingut els millors equips de la història, jo crec, a Alemanya, i han produït anys enrere molts dels jugadors mítics d'Alemanya, i han passat una mica més a comprar els més mítics. Aprofiten molt la cantera dels clubs petits d'Alemanya. A nivell econòmic són molt forts, i és el que dius tu, clar, vas al Borussia, no? I, de fet, Lewandowski va venir d'allà, sí.
Sí, el que fan cada any és que normalment és fitxar el que més despunta dels altres equips. Això és una mica la filosofia ara. Sí, però també aprofiten molt el treball de base, les categories inferiors, i s'han aprofitat tradicionalment molt dels equips més petitons de Baviera. Però sí que és un equip que porta molt bé el planter pujant des de baix a dalt i la seva particular masia. No és un model tan consolidat com potser el del Barça, però allà està. I allà al 99, amb la famosa final amb el United, quan el United tenia equip, i amb el gran Alex Ferguson por ahí, tenien un equipàs. Tenien un davanter brasiler, no sé si et sona, es deia Giovanni Elber, que era dels brasilers menys coneguts però més bons que jo he vist jugar, un golejador amb molt bona tècnica. Tenien a Karsten Janker, que era com el prototip alemany, 1,94 m o 95, molt fort, sempre anava amb el cap rasurat i donava por. I aquest va anar d'Alemanya a Àustria a jugar al Rapid de Viena, va despuntar allà i després va tornar a Alemanya per jugar al Bayern. Tenien una llegenda viva com és Lothar Matthäus, crec que el déu més mític de la història del futbol alemany. Tenien l'enfant terrible, com era el Stefan Effenberg, que no sé si es pot comparar. Per què terrible? Perquè tenia un caràcter. És el jugador de la Bundesliga amb més targetes grogues, i sent un migcampista creatiu i ofensiu. I tenia un caràcter, era una mica el John McEnroe del futbol alemany, per dir-ho d'alguna manera. Ja, per entendre com era. I sobretot tenien el loco allà a la porteria, l'Oliver Kahn, que aquest el mateix feia 1000 parades i després sortia de l'àrea i amb el peu endavant i rebentava el defensa. Hi ha un vídeo molt bo, i a més tenia molt de caràcter, manava molt, es tornava boig als partits habitualment. Però per mi un dels porters més complets del futbol en general, perquè anava molt bé a dalt, uns reflexos fantàstics. Encara que no t'agradés el Bayern, jo mai he sigut del Bayern particularment, tampoc els hi tinc un odi, però em passa una mica el mateix a Espanya amb el Madrid i el Barça. Jo no sóc anti-Madrid, jo sóc molt pro-Barça, perquè no soc més d'un enfoque positiu, sempre positiu. Més de l'esport i de disfrutar i gaudir de l'esport, no? Sí, perquè han tingut grans jugadors, formen grans equips, l'estil no m'agrada massa, però és una mica això. I el Bayern passa el mateix. El Bayern ha tingut sempre els millors jugadors d'Alemanya i els que no ha fabricat els ha comprat. Després he triat el Dortmund de la temporada 96-97, que és la temporada que guanya la Champions, que tenien un porter també molt potent que es deia Stefan Klose. Tenien un defensa que es va retirar molt aviat, crec que es va fer entrenador i guanyar el seu primer títol amb 34 anys, i es deia Matthias Sammer. Matthias Sammer era una mica l'hereu de Beckenbauer, saps? D'intel·ligència de joc, d'anticipació, de fet va fer una transició de defensa central o de líbero, com deien, la típica posició de defensa alemana, el líbero, va transicionar al migcamp creatiu també, una mica com Beckenbauer. Tenien a Andi Möller, que era el rei de les piscines al mig del camp. Tenien a Karl-Heinz Riedle, que era un davanter molt veterà en aquest moment, una mica, com es deia aquest, el Raúl García de l'Atlètic de Bilbao. Sí. Una mica de l'estil també, vale. Molt bé amb el cap, i sobretot tenien un one club man que era Lars Ricken, que aquest tio
hagués pogut anar a qualsevol equip al seu moment com migcampista i ho hagués fet molt bé en qualsevol equip, però va triar quedar-se al Dortmund. I aquella final la recordo molt bé amb la Juventus, que crec que va ser un 3-1, partidàs i contra tota una Juve tot poderosa en aquest moment, amb molts jugadors molt bons. I el tercer equip per mi és el Werder Bremen del 94-95, perquè un dels mites del Ràpid de Viena, el Andy Herzog, que parlem una mica més tard, es va fer gran allà, va fitxar pel Bremen vinent del Ràpid de Viena, sent el jugador més destacat al Ràpid de Viena, més destacat a la selecció austríaca i un dels més grans talents que mai hem produït com a petit país. I uns quants més, però aquests són una mica els meus 3 top. Vale. I llavors, d'equips mítics d'Alemanya, que potser algun ja no existirà, no? O potser sí, no ho sé. Quins diries? La majoria sí, la majoria existeixen. A mi el que em ha fet gràcia és una mica la història de la Bundesliga. La Bundesliga era un format preguerra, Segona Guerra Mundial, era un format durant la guerra, que era completament distint, i després un format a partir del 62, em sembla, amb l'Alemanya partida. I fins al 92 no s'unifica la lliga. Hi havia 2 lligues. Sí, tenies la... com es diu ara en català? Tenies la Lliga de la República Democràtica Alemana i de la Federal. I de la Federal. I després, amb el 91, que cau el mur... 90 o 91? Ara, lecció d'història, masses anys a Espanya. Però crec que va ser el 91, cau el mur de Berlín, s'unifica Alemanya, i el primer campió va ser el VfB Stuttgart, o com diuen aquí, el Stuttgart. I és un club que va néixer el 1893, un club amb molta tradició, i va ser el primer campió de l'Alemanya unificada. Ja caiguda del mur 1989, al novembre. 89? Al novembre. 89. Bueno, allà va ser, suposo, la primera, després, no? Exacte, ja anirien tirant, no? Però bueno. Això és això. Finals dels 90, o sigui, finals dels 80. Sí. Exacte, ja veus, que m'he mediterranitzat. Perdona, seguim, que deies... Em ballen les fetges. Deies l'Stuttgart, no? Després, un altre, que crec que és el quart a l'eterna classificació de la Liga, de la Bundesliga, és el Borussia Mönchengladbach, nom força fàcil de pronunciar, i d'allà van venir el Ter Stegen, el Robert Enke, per exemple. De fet, tenen una tendència de produir bons porters, no sé, igual li rematen molt i destaquen molt, però... Bueno, ara, mira, ahir sentia que hòstia, em vaig alegrar. Estava escoltant un noi que és periodista argentí, que es diu Sergio González, que té un canal a YouTube i a Twitch, i va fent... cada dia va explicant l'actualitat del Barça, però ahir va fer un programa que dura una hora i pico, i va donar una notícia que el Barça està buscant ja el substitut de Ter Stegen i de Lewandowski, però per avalantar-se, no? a quan aquest home ho deixi, que crec que Ter Stegen té 32, vull dir que encara li queda, no? Però que, hòstia, el Barça estava començant a buscar ja el seu recanvi, no? Vaig pensar, home, menys mal que no passa com amb Busquets o com amb Messi, no? Que al final t'has trobat com estàs perquè no vas tenir temps o no vas poder fitxar algú en condicions, no? Quan tocava, no? Ja està, només era això, que potser han d'anar a Borussia, al Borussia Mönchengladbach, a veure qui n'hi ha ara en allà, no? Per poder... Pot ser, perquè... Una alternativa. Enke no va tindre molta sort i va tenir un final molt tràgic perquè es va suïcidar. I recordo molt un partit de Copa que va jugar ell amb el Barça, que ens va eliminar un tercera o alguna cosa així. Però en general era un jugador, un porter amb molt de talent que va acabar molt malament per temes de depressió i temes psicològics en un temps on no es parlava d'això. Després el famós Hamburger SV, no? l'Hamburgo que va tindre
el seu més gran jugador, Uwe Seeler, hi ha un jugador mític d'Alemanya de fa molts anys, i és un dels grans derbis a Alemanya. Per exemple, és el derbi del nord, el Werder Bremen contra l'Hamburgo. Tens el Schalke, òbviament. Schalke és el club de la classe treballadora per excel·lència, viene de tota Alemanya. O sigui, en general, és de tota Alemanya, vull dir. Sí, de tota Alemanya. I ve una mica dels grans clubs, crec que és el més treballador, perquè ve d'una zona d'Alemanya que és el Ruhrpott, que hi ha molta mina, molt minero, molta indústria bruta, per dir-ho d'alguna manera, i el Schalke és el club dels petits allà, del petit treballador de peu, i és el gran derbi. Jo crec que si vols veure un partit espectacular alguna vegada, i coincideix que el Schalke i el Dortmund estan bé al mateix temps, que ara mateix el Schalke no està massa bé, un derbi Schalke VfB és de lo més espectacular en quant a públic, en quant a animació. I després tens el primer campió de la Bundesliga, que és el FC Köln, allà pel 63, diguem, la Bundesliga oficial, després de la guerra i abans de la unificació. I és l'equip on va néixer com futbolista Bernd Schuster, per exemple. Sí. I l'últim, i no em puc oblidar, per el lligam que té amb el Barça, és el Erste FC Kaiserslautern. Hòstia, sí. Sí. I clar, el gol de Vaquero, tu sabràs millor. Sí. Si no marca Vaquero, ens quedem a vuitens de Wembley, no? Koeman es prepara pel llançament, no hi ha la distància reglamentària entre Otic i la pilota. Koeman mira a fer passada, de penjar la pilota a l'interior de l'àrea. Koeman penja cap al segon pal on salta Vaquero, cop de cap de Vaquero! Gol! Mare meva, que ha sigut gol! Gol de Vaquero! Increïble! El miracle s'ha fet possible! El miracle la setmana de tots els Sants s'ha fet possible! Vaquero! Vaquero ha marcat el gol! El Barça serà als quarts de final de la Copa d'Europa! Vaquero al minut 45. Molt bé, doncs ara parlarem dels petits molons, no? Així els has anomenat tu, que són aquells equips que, tot i ser petits, o no ser tan potser coneguts, o no tenir tant poder econòmic com els que hem parlat abans, no? Un Bayern o el Borussia Dortmund, tu voldries destacar, no? I a més m'ha agradat això dels petits molons. Petits molons, sí. Petits molons. He triat dos equips, un perquè tristament ja no està al futbol professional, que és el gran TSV 1860 München, 1860 Múnich, que és el segon equip de Múnich, que va servir de mercat de fitxatges pel Bayern a categories inferiors. De fet, Beckenbauer anava allà i es va barallar amb algú del club allà, sent jove, i va fitxar pel Bayern. No, me'n vaig al Bayern. Pues mira, curiós, que vaig estar jo a Munic farà 2 anys, no arriba, i passejant pels carrers d'allà del centre em vaig trobar amb una tenda rotllo molt antiga, o sigui, no una tenda així moderna, i, hòstia, 1860, München, llavors hi havia samarretes, pantalons, el rotllo molt vintage, però vaig dir, hòstia, i no sabia ben bé, no? Perquè dic, conyo, aquest equip d'on ha sortit, saps? O sigui, no entenia, no? Dic, potser algú s'ha inventat aquí com si fos un altre equip, no? De zero, i ara que dius que no, que va existir de veritat i va desaparèixer, hosti, sí, va sorprendre. És un dels clàssics a Alemanya també, amb una afició també molt apassionada i òbviament ser l'equip petit de la ciutat de Múnich
i ells consideren que són l'autèntic equip de Múnich, perquè el Bayern no sé per què, amb la història i tal, que és una mica més artificial. El que va néixer de veritat, a Múnich ciutat, diuen que són... Escolta'm, no sé. Un dia vols que parlem del Bayern i de la seva història i com neix i tal? Clar, vale? també, avui ja no, també. però bueno, així també anem coneixent, no sé, altres futbols, no? I altres equips. Pot estar interessant. Sí. I crec que és un bon equip per parlar una estoneta llarga, perquè la quantitat de jugadors que va portar a totes les Alemanyes que van guanyar mundials o Eurocopes, és l'equip d'Alemanya amb més Champions i probablement l'equip per on van passar totes les llegendes del futbol alemany en alguna que altra època. I també molt bons estrangers. Encara que poques vegades van fitxar un top, com ara han fet amb Harry Kane. Sí, veritat. Que és gafe. Sí, és curiós, és curiós. Això ja ho parlarem, però ho diuen sempre. Ni la Lliga. Però el tio marca molts gols, O sigui, no és en plan gafe perquè no faci bé la feina que fa, no. El tio ha fotut 30 i pico gols, em sembla, aquest any, Sí, però mira que és difícil no guanyar la Lliga amb el Bayern. Bueno, ni que sigui cap títol amb el Bayern. Pues sí. Bueno, va. I després hi ha un que tu coneixes també. L'altre equip Molon, sí. Sí, el Molon és el Sant Pauli. El Sant Pauli ve d'una zona molt distinguida d'Hamburgo, no sé com es diu, Distrito Rojo. Sí, el barri vermell, bueno, no ho sé. Sí, el barri vermell, que tenen una afició collonuda, és l'afició més d'esquerres del món, jo crec. Bueno, almenys ho ensenyen amb orgull, no? O ho defensen amb orgull, no? Sempre es mullen amb tots els temes, sempre al costat del petit, i tampoc en un bon moment, crec, ara. Però... Bueno, han pujat a primera, Han pujat a la Bundesliga. I en canvi l'Hamburg, no? Que seria l'altre equip de la ciutat, no sé si estarà a la segona divisió, no sé com es diuen les divisions a Alemanya. Sí, és Bundesliga, Zweite Liga, o sea, segona liga. Vale. Sí. Ahí estamos. Sí. Bueno, el que et deia, vaig estar també a Hamburg sí que he estat més vegades, i per temes de feina, i sí, té la seva gràcia, inclús a l'aeroport tens la teva tenda del Sant Pauli i, bueno, los pirates, no? Té la seva gràcia, està curiós. I també bon ambient, crec, a l'estadi, allà fan molt soroll, també. Sí. Bueno, per soroll el del Dortmund, Sí. Sí, jo diria que és la millor afició d'Europa en quant a animar el seu equip. Sí, bueno, jo sé el que dèiem, la tradició que hi ha, per exemple, al Calderón, al camp de l'Atlètic de Madrid, no? Al Metropolitano, pues sí, no? Apreta molt, a Sant Mamés, també, però és una manera diferent d'apretar, no? Diguéssim. Allà a Dortmund, hòstia, veus aquella grada tota plena de gent amb les banderes i, no sé, és com molt potent, no?, aquella imatge. Sí. De fet, ara que jugava al Madrid la final amb el Dortmund, escoltant així els programes de ràdio, van convidar un periodista, que no sé si treballa per ESPN, per Movistar Plus, que crec que és el que dona la Bundesliga, Movistar Plus, i ell és del Dortmund, no sé, és de pares espanyols, però van anar allà a treballar i a Dortmund, i mira, el tio era del Dortmund, i diu que hi ha una llista d'espera per fer-se soci, no sé, crec que són de 100.000 persones, i com a socis no sé si són 400.000 o alguna cosa així, bueno, unes xifres per un club, no?, que penses, bueno, ha de ser el Bayern, no?, el gran club, no?, que té aquest reclam. Doncs no, hi ha altres clubs que també tenen aquesta connexió amb la gent. I després és Molon, des de la samarreta groga. Jo, mira, des de Royce, des del principi de Royce, vale? Quan va començar, bueno, allò a destacar, que és d'aquells clubs que sempre l'he vist que dic, hòstia, i a més el que dius tu, el color groc i negre, ja va haver un any que era com estar fluorescent, no?, que, hòstia, però era molt xulo, era molt guapo, no?, i dius, coño, no sé, tenia bon rotllo, no?, amb el club aquest, no sé, sempre per intentar també no ser del Bayern, no?, que és com és lo fàcil, sí, lo típic, no?, que cau tothom allà, no? I el Dortmund, a més, és una mica l'Arsenal de la Bundesliga, no? Que
que volen fer un joc bonic, volen fer un joc d'atac, i també molt físic i molt intens, i amb la grada apretant, però no sé, Bueno, com al nivell de l'Arsenal, diria I tenen jo. un gran director esportiu, o secretària tècnica, perquè van traient jugadors joves que després els venen per milers de milions d'euros i cada 2 o 3 anys van traient jugadors així, saps? Vull dir, entenc que... Que crec que és el Michael Zorc, si no estic equivocat encara, Ja. que és exjugador del Dortmund. Jo vaig sentir que el volien pel Barça en algun moment, també quan van començar les eleccions, i també es parlava del Monchi en aquell moment, no? Però clar, també pensaves, bueno, però és que potser el Barça dels 20 que fitxis, no? Potser si et surt un Haaland, cojonudo, ja, però has fitxat 20 o 19 més que no t'han servit de res i aquí se'l carregarien en 2 dies, saps? Vull dir, al final nosaltres hem d'anar més com la portera, no? Que el que parlàvem amb l'anterior podcast, no? De, ¿qué medio centro quieres? Kimmich o Zubimendi? Vale, tio. Pues jo també. No? És com, hòstia, que... Qualsevol dels dos. Que fàcil, no? Que és trobar aquests jugadors, no? Bueno, parlant de jugadors, a veure, jugadors legendaris de la Bundesliga. He intentat fer un 11. És molt difícil, molt difícil. Has fet un 11 que és un mix entre els 90 i el 2000 amb un petit asterisc que ara l'explicaràs. Un asterisc només. No, només. O sigui, el teu 11 dels 90 i el 2000 de la Lliga Alemana. Exacte. A la porteria, òbviament, de titular tindríem l'Oliver Kahn, com a porter que va vindre del Karlsruhe, també un altre club amb molta tradició, i va acabar al Bayern. Jens Lehmann, no sé si et sona. Sí. Va estar a l'Arsenal, també? Exacte, del Dortmund, i va jugar després a l'Arsenal. Aquests serien els meus porters d'aquesta època. Després, la defensa, tindríem a Matthias Sammer del Dortmund, a Jürgen Kohler del Dortmund. Sammer era el creatiu i el que iniciava el joc, el que treia la pilota, el que iniciava, el que pujava, i Kohler era el monstru marcant de cap i passava el jugador o la pilota. O sigui, era el rectificador, no? O sigui, era el Puyol Mascherano de turno, no? Exacte. Després, com a lateral, hi ha un jugador molt gran que crec que no ha tingut mai el reconeixement mundial que hauria d'haver tingut. És el Philipp Lahm. Philipp Lahm va sonar pel Barça diverses vegades. Crec que va ser un molt gran lateral, tècnicament molt gran, marcava gols. A mi m'agradava molt. I després tenim 2 històrics. Un és Andreas Brehme, que és el que va transformar el penalti a Itàlia al 90, on Alemanya va guanyar el Mundial. I Thomas Helmer, que és un altre defensa mític molt elegant del Bayern. I allà, en aquesta línia, en la línia de defensa, és on he ficat el Beckenbauer, perquè no pots fer un 11 d'Alemanya. Jo crec que Beckenbauer amb 65 hagués jugat molt millor que molts defenses que van passar per la Lliga Alemana. I, curiosament, jo, quan vaig mirar una mica així per refrescar la memòria, jo pensava que havia tingut una carrera molt més gran i exitosa com a entrenador, i no. Va guanyar una lliga amb el Bayern i va guanyar el Mundial, em sembla, amb Alemanya, i ja està. I va ser molt curta la seva carrera d'entrenador, i després va estar molts anys de directiu a la Federació Alemana i del Bayern. Sí, i també a nivell internacional va ser una persona molt influent. Si puc fer una falca, els caps de setmana a RAC1, el Bundó té una secció que són els il·lustres execrables. Hi ha un capítol sobre el Kaiser que, si podeu veure... Escoltar el podcast o trobar-lo, no? Escoltar el podcast allà té la marinera. No em pronunciaré per no embrutar la imatge que tinc d'ell de gran jugador. És fotut perquè, hòsties, amb la quantitat d'episodis que han fet d'aquest apartat que tenen en el programa, no es salva ningú, tu. O sigui, totes les llegendes, tota la gent que ha fet coses al món, científics, tots eren uns fills de puta.
al final, saps? Sí. Sí, I és estan acollonant, desmitificant Sí. tots els mites allà. Bueno, va, seguim. Mig centre. Això. Mig centre, Lothar Matthäus, òbviament, Effenberg, que ja vaig dir abans, Mario Basler, que era un jugador que venia del Werder Bremen, després també, com no, el va fitxar el Bayern en algun moment, però era un extrem molt potent, molt ràpid, molt tècnic i era asmàtic i fumava. I jugava a futbol. Sí, no, i Que jugava a màquina. futbol. I era aquesta època que al descans s'encenia un pit, per exemple. Aquest tio, una cosa molt boja. Després Andreas Müller i Michael Zorc. Michael Zorc, director tècnic del Dortmund ara, però era un gran centrecampista, un gran migcampista una mica més de contenció que de creativitat. Però allà m'he deixat gent molt important com el Ballack, per exemple, em sembla també un jugador molt bo, i uns quants altres. I la davantera, jo crec que, excepte un, tots són molt antics. Un és Jürgen Klinsmann, que també va ser seleccionador i crec que va guanyar el Mundial també amb Alemanya, però no me'n recordo ara. Però va ser seleccionador també. Venia del Stuttgart i va fer molta carrera a Europa també. Va anar a Itàlia i va acabar a Estats Units, em sembla. Rudi Völler venia del Werder Bremen, un altre davanter mític que després jugava al Bayer Leverkusen, el Karl-Heinz Riedle que he dit abans, i dels més recents el Miroslav Klose, que pot ser que no està a primeríssima línia, però a mi sí em va agradar molt perquè era molt alt, era molt prim, tenia una bona tècnica i sobretot un olfacte golejador molt important, i durant molts anys va ser la referència de la selecció alemana, molt més que Oliver Bierhoff, per exemple, que és un altre que estava dubtant. De fet, però bueno, aquest seria el meu 11 amb algun suplent. vale, de fet, Klose va sonar o estava sonant com a segon de Flick al Barça. El que passa és que es veu que no vindrà, però estava sonant com a segon. Bueno, no em desagradaria. Al final es veu que no, Al final es veu que no. Però vaja, ara que deies, no, que parlàvem d'ell, doncs va sonar. Bueno, parlant de Flick, anem a parlar d'entrenadors. Potser això sí que hi ha alguns que ja els coneixem més, alguns perquè ja han entrenat a Espanya, alguns perquè estan a punt d'entrenar a Espanya, a Catalunya, i els altres perquè estan a la Premier, i bueno, aquests sí que ja... Bueno, de fet, és curiós perquè fins fa poc, almenys aquí, no es coneixien, no? I va ser anar Guardiola a entrenar al Bayern, no? I bum, no? De cop comencen a aparèixer altres entrenadors que, bueno, s'inspiren molt amb la seva manera de fer jugar al Bayern i, bueno, no? Surten de cop o se'ls dona més importància, no? Potser ja la tenien o no se'ls feia o no se'ls tenia tan diguéssim, no estaven tan per ells, no? Quan sí que potser ho estaven més per jugadors. Sí, i això també és una mica perquè l'estil, que parlarem una mica més tard, que l'estil que es pressuposava que es jugava allà no encaixava amb lo bonic, amb lo meravellós, amb l'estètic que és el futbol en altres països com Itàlia. Bueno, Itàlia no. Bueno, Itàlia és catenaccio. Tradicionalment. Però sí que ha tingut molt bons equips. També diria que la cosa va canviant. O sigui, jo no estic gaire ficat amb el calcio, però sí que diuen que poquet a poquet, jo què sé, el Nàpols en el seu moment ja jugava una miqueta a jugar alguna cosa més, el Bologna de Thiago Motta es veu que també ha fet un molt bon futbol, Cesc, que ha pujat, ara no sé quin és l'equip, també, vull dir, no crec que sigui el joc de posició del Barça, però tampoc és el catenaccio i venga, 11 tios a la porteria i no, ja salir corriendo després o el que fos, no? No, i després és la fama una mica que tenen també, perquè la Juve ha jugat molt bé amb Del Piero, o amb Roberto Baggio, el Milan ha jugat molt bé amb els equips d'Arrigo Sacchi, per exemple, amb molts jugadors de fora, molts holandesos, cert, però... Bueno. Però bueno, és així. Una mica, a Alemanya passa una mica el mateix, i quin diries és el sistema més tradicional alemany de joc? Bueno, el que dèiem, no? El joc directe, no? No? Sí, un típic 5-3-2. Bueno, vale, a nivell
de l'estructura de l'equip? Vale, ni idea. Vale, si tu dius tu... No, és un 5-3-2 o un 3-5-2. Vale. I depenent una mica. Aquest ha sigut sempre el tradicional sistema de joc per molts equips, amb un líbero. Doble pivot, no? Entenc, no? Sí, una mica sí. Tu tenies el líbero, que era el cap de la defensa, que era el que treia la pilota i anava endavant quan calia i feia mig de pivot defensiu, mig del que tancava la defensa. Vale. I després tenies dos interiors, normalment leñeros i físics, i tenies dos laterals, defenses laterals, que pujaven, baixaven, que feien lateral extrem. Vale. Per això a vegades ho posen com 3-5-2 i a vegades com 5-3-2. Vale. Però sí que ha sigut el 4-4-2 o 4-3-3 fins fa relativament poc no es veia a Alemanya. Coses del directe, però dels entrenadors... Perdona, llavors vols dir que el futbol alemany era com el que diuen que és el futbol anglès, això del box to box? O sigui, era ataques, defenses, no? O hi havia també una mina de control del partit, saps? O era més voràgine de... No era tan exagerat com a la Premier. Vale. No era tan exagerat, perquè sempre han tingut bons peloteros, sempre han tingut gent molt tècnica, però sí que hi ha una tendència que prefereixen terminar ràpid la jugada, i això també es veu una mica amb el plantejament que té el Flick, que s'han determinat totes les jugades. La pressió alta també tradicionalment en el futbol modern, abans quan veies jugar als inicis a Schuster i a aquests i Beckenbauer, aquests els veus ara i jugaven caminant. La pressió alta no, però sí que el futbol més modern sempre han sigut equips que volien recuperar la pilota ràpid, aprofitar transicions ràpides, ja que estàs a dalt, més directe. No? Atacar a dalt, no esperar que vinguessin, no? Sí. Exacte. I no sé si és un mite, però també diuen que, és veritat que les faltes, tant faltes directes com les faltes una mica escurades lateralment, els corners, aquestes situacions de jugades assajades, aquí sempre han sigut especialistes alemanys tradicionalment alts i amb bon físic i van bé amb el cap. I llavors tema entrenadors? Entrenadors, hi ha molts. Jo crec que és una terra d'entrenadors que s'han subestimat una mica, però el primer que em ve al cap sempre és el Ottmar Hitzfeld. Ottmar Hitzfeld va ser l'entrenador que va posar en escena el Dortmund al seu dia, que va fer que el Dortmund creixés i fos un gran d'Alemanya. Després, com no, el va fitxar el Bayern. I també ho va fer molt bé. Un altre que no és tan conegut però va fer també en Bayern, Werder Bremen i la selecció alemana és Otto Rehhagel, que a mitjans dels 90 va aconseguir que un club no tan conegut del nord, que es diu Werder Bremen, amb menys tradició que l'Hamburgo, per exemple, ho va fer molt bé a Europa, ho va fer molt bé a la Bundesliga i va guanyar molt. Després tenim un que ja és una mica més enrere, que crec que va entrenar al Barça, el Udo Lattek. Sí. Un dels que va entrenar al Barça. No sé jo ja si li va anar bé o malament. No, fins allà no arribo jo amb la meva... Jo el que he sentit aquests dies, perquè clar, parlant d'ell, perquè com parlem de Flick, no? És com el darrer entrenador alemany. Va venir i va ser més un problema de manera de com ell veia el futbol i com s'havia d'entrenar i com s'havia de jugar, no? I d'entendre's amb els jugadors. Crec que va ser en l'època de Cruyff i es veu que Cruyff el va sentenciar i no va durar gaire. Després tens el Heinkes, que ja has dit tu que era el que coneixies. Sí. El gran seleccionador alemany, el Joachim Löw, Jogi Löw, com el deien. Aquest hi ha un meme també, que aquest és una mica fastigós, però aquest va treure els mocs durant els partits i coses així, coses sense rares. Cap tipus de mirament, no?
no, una mica friqui el tio, però sí que un bon seleccionador que ho va fer molt bé durant molts anys a la selecció alemana, i després ja tenim la Santíssima Trinitat d'ara, que és el Klopp. El Klopp, que vaig escoltar una tertúlia l'altre dia que van dir Klopp, el pufo del segle, el més sobrevalorat, que ha guanyat aquest i tal. Jo no estic d'acord, perquè no és gens fàcil fer-te un lloc a la Premier i fer amb el Liverpool, que el Liverpool no va aconseguir en no sé quants anys, i encara que no han sigut tantíssims títols, però abans va fer molt bona feina amb el Dortmund. Bueno, a veure, clar, si sempre estem mirant els números, no? El que dèiem l'altre dia, doncs sí, potser a nivell estadístic el Barça ha fet una temporada boníssima, però clar, que ha guanyat? Pues res, no? I al final jo crec que hem de donar-li aquella volta, no? De dir, bueno, el que dius tu, el Liverpool venia de no guanyar res, no? Era un exemple, no en tinc ni idea si és així. Crec que no, però tu mires els números del club i en tants anys que va estar molt pocs títols per la percepció que té tothom que ha fet una cosa molt gran allà, saps? Bueno, també ser Guardiola és molt complicat i és molt difícil arribar a aquests nivells, no? Sí. Vull dir, l'Arsenal amb l'Arsène Wenger va estar anys estan allà però no arriben a guanyar res mai, no? És com, bueno, és que és difícil guanyar. Ara, i tothom ho té en molt alta estima, no? El Wenger. El Wenger, sí, perquè jugava molt bé a futbol a l'Arsenal. Sí. El tema és que, bueno, apostava per allò a muerte, no? De fet, els últims anys bons, no? Amb l'Henry, amb el Cesc, que vam arribar a la final amb ells, que els hi vam guanyar, però, hòstia, en aquell moment era un equipón, i després amb altres jugadors, no? Vull dir, és que és molt difícil guanyar i entrenar, no? Equips d'aquest nivell, no? Amb aquesta élite, no? Però bueno, sí, clar, ho veus amb números i home, sí, no ha guanyat tant, no? com s'esperava, no? Amb els anys que va estar entrenant. Bueno, però també el Klopp jo crec que és la manera de com és ell com persona, és molt, molt proper amb l'afició, s'implica molt a nivell personal també al club, és un home de club, diria jo. Per això és autèntic, te'l creus, saps? Quan diu alguna cosa i obre la boca, te'l creus. Després, un que jo conec molt poc, però que va sonar també pel Barça molt, que no va ser un gran jugador, que crec que no va arribar a debutar al primer equip d'un equip de primera a Alemanya, però després va entrenar al Hoffenheim, que va haver-hi unes temporades que el Hoffenheim era com la Cenicienta, que va sorgir allà, no sé d'on van treure els diners i tal, i després també va més o menys baixar una altra vegada de nivell, i òbviament, com no, i crec que és la quarta vegada que ho dic, que el va fitxar el Bayern. Tot el que despunta va al Bayern. No sé si tu coneixes el Nagelsmann una mica millor, perquè també va sonar molt, però jo ni estil ni res. A veure, jo per lo que he sentit, ahir parlaven que la Porta es va reunir amb... Ostres, que ara no em sortirà el nom. Amb un entrenador alemany que havia estat entrenant al Manchester United, bueno, va ser farà 3-4 anys, que també va durar un o 2 anys, sí. que és com un referent, no? És entenc que és més vell que tots ells, i bueno, si vols, tampoc, no me'n recordo, però bueno, que va tenir una entrevista amb ell, suposo que a l'època de les eleccions, per mirar a veure quin entrenador alemany potser ens podia interessar, no? I dels que li va dir, Hansi Flick li va dir que molt bé, no? Que a nivell de gestió de grup i tal, que molt bé i que era una bona aposta, i a l'altre era el Nagelsmann. I era el Nagelsmann per un tema de que el tio a nivell tàctic treballa molt bé i a més és jove, llavors que com que tenia molt recorregut per acabar d'apurar, o sigui, de polir les altres coses que potser no són, no? O no és tan bo, però que deia que sí, que a nivell futur, no? Allò mig terme, no? Nagelsmann era una bona peça. I després tens el Flick. El nostre Flick, ja, no? Seria? Exacte, el nostre Flick. El Hansi, a veure si el Hansi
està a l'alçada i el deixen una mica en pau. Ja ho vam dir l'altra vegada, jo crec que vam parlar molt d'ell. Però el que jo veig fins ara, Laporta se'l creu molt, és el seu entrenador, no té una experiència que diguis de primer entrenador molt extensa, té com segon entrenador té bastant bagatge professional i sobretot també té pinta de ser un miniclub d'aquests que amb els peus a terra, molt de la seva família, molt proper amb els jugadors. Veurem. Jo li desitjo el millor. Mira, ho acabes de dir tu ara mateix. No té experiència com a primer, però tampoc la tenia el Tito quan va entrenar aquell any al Barça. Saps? I al final... Ni el Pep a màxim nivell quan va començar. Correcte. Llavors al final dius, bueno, sí, pot sortir malament, sí, però també fitxar un entrenador amb més experiència també pot sortir malament. Saps? Vull dir, al final és intentar apostar i jo crec que aplicar una mica de sentit comú. No. De què és el que ell pot fer en un any o en 2 anys, no? O sigui, com pot canviar l'equip i com pot fer que aquest equip jugui d'una altra manera. Jo amb això és amb el que confio, perquè jo crec que el problema de Xavi era pues, una cosa d'experiència, o sigui, com fer que allò funcioni, pues, em falta experiència. Potser si tens experiència tens altres recursos per fer. Això anava a dir que amb el Xavi tothom ho tenia claríssim, els detractors sobretot, però molta gent també que li donaven suport ho tenien claríssim, que entrenar a una lliga menor o un país en desarrollo futbolístico, per dir-ho d'alguna manera, a cop de talonari, no va ser una bona referència per anar al primer equip del Barça i van dir, bueno, és que Guardiola va entrenar va pujar a segona i va entrenar al B i ho va fer molt bé, però no és el mateix perquè el futbol és molt semblant, el nivell és diferent, però no hi ha tant contrast, no? de cultura futbolística, crec, si vens d'un segona i a més del planter al primer equip. I que Estefan, i que vam tenir sort també, que Guardiola doncs, també, sí. És un elegit, no? En aquest sentit, perquè sí, Luis Enrique també ho va fer igual, més o menys, però va marxar a la Roma, no li va anar bé, després va anar al Celta, va anar més o menys, però bueno, ja tenies experiència amb una Roma que pues, suposo que jugaria a la Champions o jugaria a l'Europa League, no? I ja has de gestionar un vestuari amb jugadors ja de primer nivell, no de segona o juvenils o de tercera. Després te'n vas al Celta, que és un equip petit, va un entrenador com Luis Enrique, que té un nom com a jugador important, no? Que pot ser una referència pels jugadors que estan jugant allà. Ho fa més o menys bé. Jo me'n recordo que aquella temporada que ja sabíem que venia, veies el Celta i deies, bueno, pues es defensa, no? És com, bueno, planta cara. El que té és defensa. Sí, sap què fer. I després va venir i, bueno, com la cosa va anar com va anar, però vam guanyar un triplet. Perfecte, no? Vull dir, jo crec que això és més sort i jo crec que al final, el que et deia, Flick, amb la seva experiència, espero que senti unes bases, no? De com una metodologia de treballar i com s'entrena, com es treballa i com es juga, no? Qui apreta, qui fa la pressió, qui es recupera, no? I aquells automatismes que tu veus com a entrenador que manquen al teu equip, que potser Xavi, doncs, per experiència i tal, doncs, encara no els veu. Potser no els veu mai, perquè això també va amb el nivell de l'entrenador. Ves a saber el que deies tu. Nagelsmann, o sigui, per exemple, no són grans, o no han sigut grans jugadors de futbol. Però, bueno, mira, no té res a veure, no? Messi potser no és un entrenador superimportant i ha sigut el millor jugador de la història. Bueno, és que cadascú pues, que tingui el seu. Sí, ja veurem com es desenvolupa. Sí. I després jo crec que toca parlar una mica també de les diferències reals i percepcions diferències, com va mencionar una mica abans, entre la Liga i la Bundesliga. Vale. A veure, una mica de fair play financer, a veure si gestionen millor o pitjor. Em sona això del fair play. Ja. A nivell del punt de vista espanyol, com es percep aquí el nivell de la Bundesliga, comparar una mica les aficions,
que és curiós, que és un país molt més fred a priori i déu-n'hi-do les aficions a Alemanya, però voldria començar una mica amb l'aspecte de gestió de club a nivell financer. No hi ha perdó a Alemanya. Ja pot ser el Dinamo Dresden, que per als que els agrada el futbol i sàpiguen una mica de la Bundesliga, és un equip absolutament mític a Alemanya, que va desaparèixer. O sigui, era mític, ara ja no ho és, no? Era, exacte. Després, uns altres... aquest no és tan conegut potser ara, avui en dia, és el Rot-Weiss Essen, l'Arminia Bielefeld. Són equips que mai van despuntar per ser molt de primera línia amb lligues, amb copes i tal, però sí que són equips amb moltíssima tradició, que va suposar un drama. És com si baixes un Sevilla a quarta divisió, saps? I també el 1860 Múnich, que va desaparèixer de l'àmbit professional, inclús l'equip de la capital, o almenys el més conegut de la capital, que era el Hertha BSC Berlín, inclús el Sant Pauli amunt avall, i molts d'aquests descensos van ser forçats perquè els balanços no quadraven. I sí que és cert que hi ha una major protecció per als equips molt grans, però tu mires la premsa alemanya una mica i cada any, i vaig repassar cada any, el deute està pujant, la lliga està molt endeutada, però allà sí, encara que plorin molt, jo crec que la gestió és més sensata. Perquè tu mires el Bayern, quin jugador ha comprat per 200 milions? És que, a més, no n'hi ha ningú més que podria tenir la tentació, a no ser que, jo què sé, el Red Bull Leipzig. Però tampoc va comprar primera línia, va comprar el Olmo. I el Dortmund té diners, no? Quan ven a Haaland, no? O ven Dembélé, però tampoc després inverteix aquests diners en fitxar el gran fitxatge. No, segueixen traient jugadors, contractant, però amb un preu més baix, i a veure si exploten, no? Que és la seva manera de fer. I mantenen relativament baix el preu de les entrades, mantenen relativament baix l'abonament. Home, relativament no, molt baix. Molt baix. Sí, de fet, no fan calés amb això. No faran calés segur, perquè deien, no sé si va ser per semifinals, que parlava aquest home i deia que potser una entrada per anar a veure el Dortmund són 20 euros o 25 euros. I a la zona de l'afició, no, on està aquella grada, no sé si seran 15. Vull dir, és que són entrades de veure el femení al Johan Cruyff. Clar. Això és el preu. I això et garanteix un estadi ple, garanteix que tothom pot anar, no tens un públic exclusiu, perquè si tu vols un abonament al Barça, si no vas al mercat negre, Mira, jo soc soci i tinc abono. Aquest any deixaré de tenir l'abono i de ser soci, i només l'abono són 400 euros a l'any. Ja veus. I el soci són uns 200. I estic a un gol. No estic ni a tribuna o a lateral, que encara. I tampoc t'entra tot. Bueno, quasi tot sí. Amb això sí que tenim sort. No t'entra la Supercopa perquè la fan a Aràbia, però abans amb l'època Rossell tampoc entrava perquè ja la van fer de pagament, que era la Supercopa que es feia a l'agost. I alguns partits de Champions, no? També, que són molt... No. El soci pot entrar tots. Bueno, encara. El soci abonat, vaja. Si no tens abono sí que has de pagar. Això soy. Però bueno, tornem a la Bundesliga. Va. Exacte. Llavors, la Bundesliga, jo crec que si no ets un club solvent, desapareixes. Això és el missatge, i allà són molt alemanys, són molt serios, jo crec. Bueno, però està bé. Dins de la bogeria que és el futbol, perquè el futbol ho aguanta tot, sembla, i que també se la juguen molt i hi ha molt de deute, però dins de lo que és el món del futbol no veuràs les bogeries que fan. Hi ha control, però sembla que depèn de per quin equip sigui, n'hi ha més o menys control, no? Perquè en el Barça estan siguent ja des de fa 3 o 4 anys com molt
o sigui, sent molt exigents, no? amb el fair play, la regla aquesta de tornar a l'1-1, no? I tot això, però en l'època de Bartomeu no hi havia aquest problema de fair play. Després sí, al final de la temporada et venies a l'Artur o feies un canvi. Cambio Arturo por Pjanic. Ah, vale. Vull dir, per què s'ha fet aquest moviment? Bueno, doncs perquè segurament econòmicament et quadraven els números, però no hi havia ningú de la Lliga que vingués aquí a dir-te perdoni senyor Bartomeu, que s'està excedint del fair play, que aquest contracte que li ha ficat a De Jong no pot ser, no? No, aquí no venien, vull dir que bueno, aquí és una mica campixa, com sempre diem, que sí. Alemanya no serà tan ideal, però ho porten més seriosament. Aquí, bueno, depende de cómo sopla el viento, pues ya me lo miro, ¿no? ¿Sabes? Sí, i si preguntes a algun que no és fan del Bayern també et dirà, hosti tu, el Bayern que no és solvent, ja. no és viable. Bueno, sí, els grans clubs de futbol pocs són viables si tenint en compte el deute acumulat. Bueno, i que ara podríem parlar de la pasta que tenen a la Premier, perquè tenen els amos són àrabs o catarís no? I clar, petrodòlars por un tubo i sí, bueno, tens una compta bancària molt gran, no? I llavors clar, sí, si tens això, si tens aquesta ajuda, bueno, pots ser una mica més flexible, no? Ara et pago a tu més, ara pago més per un traspàs perquè me'l vull quedar, no? Bueno, pots tirar una mica més calés perquè tens aquell suport darrere, no? Si no el tens, exacte. Bueno, pues tu has de mirar, però clar, com lluites tu contra aquells equips? Bueno, pues, que la Lliga t'ajudi, no? Potser. Exacte. Vale, llavors, ara que ja hem parlat una mica dels equips, del tema financer, no? De que allà pues, el fair play, bueno, o ja no el fair play, sinó el control amb els equips és com una mica més estricte, el que deies tu, són alemanys i dintre de que el futbol pot ser una festa o una mica així un hobby, no? o una cosa que no és tan seriosa, hi ha un control i efectivament hi ha equips que han desaparegut, vale? Parlem una mica del com es va el futbol alemany des d'aquí i com tu diries que estem d'errats o no, si realment ens apropem a lo que es veu o no es veu, vale? Jo et diria a la distància que és el que parlàvem abans, no el box to box, com deies tu, que potser no és tant com a la Premier, però sí que és un futbol molt més ràpid, molt més físic, no? D'atacar, defensar, no? El que deies tu, no? D'ataques, centres, pum, i s'acaba la jugada. No podem tenir que córrer enrere. No? Molts xuts de fora de l'àrea, també. Vale. Diria jo. La percepció no és equivocada, diria jo, però sí que crec que el nivell tècnic és millor, el nivell tècnic i sobretot el nivell tàctic és millor del que la fama que tenen. Ja. I han aconseguit molts equips a Europa al llarg dels anys jugant un futbol potser no tan vistós però molt efectiu, com són ells, no? Una mica... Sí, competitiu, no? I competitiu, sobretot competitiu. El gent competitiu dels alemanys és comparable aquí amb el Real Madrid, diria jo, que no és completament igual com guanyem moltes vegades el que comptes el resultat. Ja. També molts gols a la Bundesliga, jo crec que és una liga que, almenys el que jo recordo quan jo la veia, a mi m'agradava molt que eren partits 4-3, 3-1, 2-3, 2-4, molts partits, almenys amb els bons equips, i després també tens els més petitons que anem al 1-0, el 0-1, el 1-2, l'empat. Sí que, com vaig dir, molts gols de fora de l'àrea i molt bonics, i es caracteritza també per molt bons porters en general i sobretot per alt, perquè reben tants centres que el domini de l'àrea d'un porter alemany jo crec no es pot comparar amb molts altres. Jo gairebé diria a la Premier Peter Schmeichel era un d'aquests que et baixava un centre amb una mà,
el Ter Stegen és una mica l'excepció, que sí que domina, però no és d'aquests d'assegurar la pilota, sinó ell punyos fora i l'allunyem. I domina els peus, no? Sí. És com que té un altre... Bueno, d'altres talents. Sí, També perquè el Barça t'ho demana, no? Sí, també tornaria per parlar un dia de Neuer i Ter Stegen o grans porters. La relació prohibida, no? No ho sé, que són molt diferents. A veure, Neuer per mi és un dels millors porters de la història d'aquest esport en tots aspectes, però també ho pot ser Courtois, o pot ser Peter Cech, o pot ser des de luego Schmeichel, padre. Sí. Després Bueno, Valdés, no? Que era una mica nostra, no? Bueno, però Valdés a mi sempre m'ha semblat una mica... Bueno, perquè a Espanya estava a l'ombra de Casillas. Sí. De fet, a la selecció li passava una mica com Ter Stegen i Sí. Neuer, no? Que Neuer és el titular, no? O més o menys, però està Ter Stegen també allà, que està en un equip també gran, i estan com sempre competint a veure qui va, i quan Manuel es lesiona, hòstia, pum, arriba Ter Stegen, però sembla que el joc és de Manuel Neuer, no? Sí, però el porter en general al Barça ho té molt difícil, perquè arrisca molt i es requereixen unes característiques molt específiques per un porter del Barça. I fa com de jugador número 12 o saps? Vull dir, no només és porter, sinó que també surt de l'àrea, la toca amb els peus, per això ha de tenir una bona tècnica. Bueno, per això és una posició tan especial, no? Com si diguéssim aquí. I també és difícil de comparar, perquè tu veus a Zubizarreta, que per mi ha sigut un porteràs, el vaig veure potser més al final de la seva carrera, però i gairebé sempre amb la selecció alemana, amb la selecció espanyola, però Zubizarreta per mi va ser un molt gran porter, però no és comparable als d'ara. Joc amb els peus zero. Sí, és que jo crec que allò era l'inici. Sí. Llavors, en aquella època, els porters bascos aquí a Espanya eren com... O sigui, la cantera, no, d'Espanya a nivell de porters estava allà. Hi havia l'Urruti, que també era d'aquí, bueno, està en el Barça, Arconada, vale? Vull dir, eren porters que bueno, llavors aquells inicis de Cruyff jo crec que encara no allò de jugar amb els peus, no? I que el porter jugués amb els peus, jo crec que encara no estava molt assolit o molt definit, no? Potser va venir després, quan el Barça juga de la manera que juga, que llavors sí que et cal un porter amb aquesta especialitat, no? que és jugar amb els peus, no? Exacte. A mi em sobta perquè, clar, jo no vull dir que la Bundesliga sigui una lliga de segona. Jo crec que hi ha 5 grans lligues a Europa i una és la Bundesliga, però sí que em sobta que havent tingut tants grans jugadors alemanys i havent guanyat tantes vegades al Mundial, no sigui una lliga potser més reconeguda a nivell social. Ja. No? Que t'ha d'agradar el futbol, no? per dir, no? Com ara estem parlant, no? Hòstia, si algú que escolta el podcast li crida l'atenció, bueno, doncs potser comença a veure algun partit de la Bundesliga, d'aquests que hem dit que són derbis i tal, per començar a enganxar-te, no? O veure un partit del Dortmund, no? O alguna així. Però si no és per això, potser costa més, no? Enganxar-te. Potser la venen menys, potser la Premier seria com la rèplica a les lligues americanes, no? De NBA, doncs és com la Premier, no? A nivell espectacle, a nivell de jugadors, no? A nivell de com es juga, que tu, no sé, et diuen, no, anem a veure un Leicester Wolves, vinga, vamos a verlo. I potser el mateix aquí a Espanya seria, amb tots els respectes, un Getafe Leganés, que és suporífer. Sí, vale? sí. I que dius, no, me'n vaig a veure una altra cosa, no? No sé si és problema d'això, de que no s'ha venut del tot. Bueno, a veure, però passen bastants coses, perquè en bastants àmbits. Jo treballo molt a la meva feina amb gent de Suïssa, amb gent d'Alemanya, amb gent d'Àustria, bueno, amb tothom, però últimament més amb aquesta part del món, i els hi arriba molt poca cosa de notícies del sud d'Europa, en general. Vale. El sí, que potser pot ser recíproc, no? Sí, el futbol és diferent perquè un Real Madrid, un Milan, un Manchester City, un Barça sobretot, ja és molt conegut, té molts seguidors,
i és la Lliga Espanyola i la Premier són com els referents totals i absoluts on en van totes les estrelles i tots els cracs acaben allà, però la resta dels àmbits del sud d'Europa s'escolta ben poc per el que em diuen. I després a l'enrevés arriba molt poca cosa d'allà fins aquí. La Merkel, la von der Leyen, 4 coses i algun periodista que s'empenya en portar notícies d'Alemanya. Però és això una mica. Jo crec que tens raó que no s'han venut a gran escala al món i potser durant molts anys tampoc ha acompanyat que quan despuntaven els grans jugadors acabaven una altra liga, perquè Schuster on va acabar? Pues Sí, no. Clar. Bueno, sí, clar, al final... Bueno, ara potser està tot, com també el món està globalitzat, no? Doncs ara veus a Kane que va a jugar al Bayern, no? Sí, que ve de la Premier, que se suposa que és la lliga, no? O potser més important europea, no? O la que potser té més reclam pels jugadors, no? Bueno, no ho sé. És una mica això. I per últim, com diries tu, l'afició ja l'hem tocada una mica, però tu quan vas al Camp Nou a un partit que no sigui d'altíssim nivell o contra un rival tradicional com és l'Atlètic o com és l'Atlético de Madrid, el Real Madrid, no et sembla que fem molt poc soroll? Però jo crec que és d'aquí, jo crec que és el Barça. Jo crec que ara tenim la grada d'animació que la va ficar, crec que va ser comú amb el club, i sí, animen tot el partit i realment engresquen a la gent, no? Però normalment el seguidor del Barça, no vull dir soci, el seguidor va a veure el Barça com si anés a l'òpera, perquè com estem esperant veure un espectacle, no estem només esperant veure guanyar l'equip, sinó és veure, que bé que juguen, com la toquen, no? Mira aquest regate, mira aquest gol, estàs com gaudint. Llavors és com si vas a una pel·lícula al cine, no? Que saps que serà una bona pel·li. Llavors estàs amb calma. El caviar. Sí, que també et diria que té la seva contraposició quan, per exemple, vam estar a Bilbao veient la final de la Champions, que òbviament és una final i ja el cuerpo lo sabe, no? Vull dir, ja no vas amb aquell mood o aquell rotllito de hòstia, mira, surto de casa un quart d'hora abans, arribaré al camp, m'assec allà, veig el partidet i abans que acabi ja marxo perquè, mira, hi haurà molta gent al carrer, no? Ja vas amb un altre rotllo. Clar, aquell partit sí que va haver estones que va ser una miqueta més tranquil, però jo diria que el 80% del temps que va durar la final animava tot el camp. Però jo crec que era més per la situació, no? I l'ocasió especial. Clar, el que t'estaves jugant, que és el que dius tu, amb un Barça-Getafe, doncs com no sigui la grada d'animació que està donant-li allà els tambors i cantant cançons, la gent... Bueno, també t'he de dir que la mitjana d'edat en el Barça és alta. Hi ha molta gent gran. Hi ha molta família, també. Ara sí. Moltes dones, molts nens... Sí, ara sí. Sobretot, també diria que això és a Montjuïc. Això és a Montjuïc perquè a Montjuïc hi ha abonos nous amb altres preus. Les entrades, bueno, no diré que són barates, però bueno, tampoc és el Camp Nou. Llavors suposo que apropen més això, a que tu puguis anar amb els 2 crios que tinguis, amb el marit, que bueno, ja és una pasta, les 4 entrades, no? Però pots anar-hi. Al Camp Nou amb abonats grans de 50, 60, 70, aquests no estaran animant, no? Tot el partit, vale? Gràcies a això, tampoc a la grada d'animació. A Alemanya és que és una festa el dia del partit i que vas a l'estadi, que ja portes 3 cerveses abans d'entrar, que no és així. Bueno, aquí també, però per exemple jo et deia que és una cosa que jo crec que és més local. O sigui, jo crec que si vas al Metropolitano o vas al Bernabéu, no ho sé. No sé, aquests camps que potser ja són una mica més petits, Bilbao, per exemple, clar, jo percebo l'ambient de Bilbao quan juga amb el Barça, i allò sembla una olla a pressió, o perceps l'ambient que hi ha al Metropolitano quan jugues contra l'Atlètic de Madrid. Bueno, potser és perquè jugues amb el Barça i llavors està tothom motivat, no? I potser si jugues contra un Almeria, doncs el Metropolitano sembla un cementiri, no ho sé.
No ho sé. No ho sé, tampoc he estat en tants estadis a Espanya com per dir-te és una cosa generalitzada, però sí que veig que la passió que hi ha a l'afició alemana contrasta molt amb la personalitat que tenen moltes vegades i amb la imatge que es té del típic alemany. També va passar una mica amb Holanda, tu veus un Ajax PSV, òbviament hi ha molt d'ambient, però també ves un Herrling contra no sé qui i Feyenoord i dius, hòstia, cremen a l'estadi i a Anglaterra... Com a la Premier, no? Allà igual, la Premier jo crec que qualsevol equip de qualsevol categoria omple l'estadi cada cap de setmana i veus l'afició, bueno, potser es veu d'una altra manera. Sí. No ho sé. Bueno, aquí també és veritat que jo crec que el fan és molt exigent, en general. Però jo crec que som aquí, jo crec que és molt català, és que mira, a l'entorn que som tots els que seguim el Barça, jo crec que ja és així. O sigui, ara Flick està a casa seva, no? El Deco està de vacances, vull dir, però sabem que Deco està de vacances a no sé d'on de Brasil i que si Flick està allà i llavors surt un indignat dient, bueno, i com estan preparant la temporada? Bueno, noi, viu una miqueta, desconnecta 3 setmanes del futbol i d'aquí 2 o 3 setmanes, quan, jo què sé, vingui Flick perquè pues ja veurem. Clar, i a més, aquest any hi ha Eurocopa, vull dir, hi ha Olimpiades. Tens moltes eines de treball, per fer un remot. de casa, i pots fer-ho en remot perfectament. Potser Flick s'està veient cada dia amb el Deco, una a Brasil i l'altra on visqui Flick, que no sé en quina ciutat viu, vull dir... Bueno, això, no? Bueno, i la Porta va dir, no sé si vas escoltar l'entrevista a Barça One, jo, sencera no, però a trossos sí, la Porta va dir que estaven sorpresos del nivell de coneixement que tenia de cada jugador de Borussia. Iba anava avisat, que des de gener que ja ho tenia ahí més o menys fet. Bueno, però això és fer bé la feina, saps? Sí, no és arribar aquí, i que a vegades ha passat amb algú, que arriba aquí i li pregunten «Oye, Cubarsí, ai, no lo tengo visto», i dius «Collons, Nacho, pues si no saps, m'invento, no? El millor defensa o el defensa més prometedor de la cantera, tu que vens a entrenar al Barça, pues mal vamos, ja. Vull dir, ja seria xungo, no? Però bueno, tornem a la Bundesliga, la Bundesliga. I tornem amb una cosa que et fa molta gràcia, que són els austríacs a Alemanya. Exacte. Oi, que bonic. El futbol austríac té molta tradició, molt pocs diners, i quan el futbol no era de diners guanyàvem coses. Vam acabar tercers a un Mundial a Suïssa una vegada, vam arribar a finals de la Recopa, finals de la UEFA, Champions no, però equips com el Salzburgo, quan es deia Àustria-Salzburgo i no Red Bull Salzburgo, equips com l'Àustria de Viena, el Sturm Graz, el Ràpid de Viena, aquests equips sí que van fer, qui més qui menys, un paper molt digne a les competicions europees i a les lligues domèstiques. I com he dit molt al principi, Alemanya durant molt de temps ha sigut també la lliga on van marxar primer els que despuntaven els seus equips a Àustria, per l'idioma, suposo, la llengua i la cultura, que és molt proper. Llavors hi ha el primer a la llista, que és un dels antics, que ho coneixes segur, que va jugar al Rayo Vallecano, al Logroñés i al Sevilla. Em sona, sí. I venia de l'Àustria de Viena i va marxar al Colònia al seu dia, i després va anar al Sevilla, que és el Toni Polster. Toni Polster, que tenia un mot molt interessant que li deien Toni Doppelpack. Doppelpack és quan marques 2 gols a un mateix partit. Doblete, no? Sí, doblete. En castellà seria doblete. Sí. El Toni Doblete era el seu mot, l'especialitat als partits. Després tenim l'Andreas Herzog, que venia del Ràpid de Viena, va anar al Werder Bremen i després va acabar al Bayern, i després va tornar per terminar la seva carrera al Ràpid de Viena. Li deien el Maradona de los Alpes. I la veritat, era un jugador
molt fi, saps? Tècnicament, no? Tècnicament Era molt fi, molt elegant. molta visió, molt elegant, amb el regat també. No era un Roberto Baggio que es feia 20, però sí que era un jugador, un 10 clàssic que va fer jugar molt bé als equips on va estar i va marcar gols. Crec que va marcar a prop de 60 gols a la Bundesliga en els anys que va estar al Bremen i el Bayern, que no van ser tants. I a mi em fa molta il·lusió que aquest jugador encara li tenen molta estima a Alemanya i surten tots els llistats quan busques una mica de jugadors legendaris estrangers legendaris a Àustria. I després he posat dos una mica més recents. Un és el David Alaba, que ara està a un altre equip que no me'n recordo quin, que no nombrarem. i ho van fitxar per la cantera del Bayern de Múnich i és l'estranger junt amb Lewandowski que més lligues ha guanyat a Alemanya, que són 10 i les 10 amb el Bayern. I jo crec que un jugador que a mi m'hagués agradat molt que hagués vingut al Barça, sobretot quan va jugar de lateral esquerre. I crec que hagués sigut un recanvi collonut per l'Alba, jo crec, al seu dia. Però bueno, Sí, perquè a més pot jugar de defensa central també, llavors tens aquell... Sí, o de mig centre defensiu. A Àustria juga de mig centre defensiu i et diria gairebé de 10 a vegades de distribució de joc i tal, i el que construeix tot. És la selecció austríaca. A veure, i després l'últim és el Marcel Sabitzer, que va jugar al Manchester United també, però sobretot el Bayern i el Dortmund, que és un jugador encara amb una edat que pot fer coses i és dels que més sonen, diria. I després voldria tancar la nostra secció amb una dada curiosa, i allí jugant una mica a casa, l'únic equip estranger que va guanyar la Lliga alemana va ser el Ràpid de Viena. I això va ser l'any 1941, en plena Segona Guerra Mundial, amb tot en contra, amb els àrbits en contra, perquè estaven les cúpules nazis a la grada a l'estadi olímpic de Berlín. A Berlín. Anaven perdent 3-0 al descans i van guanyar 3-4. I així tenim aquest trofeu, li van guanyar els nazis, saps? I és una mica la fita llegendària del Ràpid de Viena a la seva història ja del 40. I amb Sembla una mica la pel·li aquella de Pasión o Victoria. Sí, potser. Amb Michael Caine, Sylvester Stallone, Pelé... Exacte. Llavors potser que és una mica nostàlgic, però perquè va significar per Àustria, que era un país que no va posar gaire resistència quan els alemanys, els nazis, els van envair. Bueno, més que envair, annexionar. Era una decisió política, que o ens arrasen o ens juntem. O diem que sí, no? Sí, però després també, i això donaria per un altre podcast, però només per entendre una mica el context, encara que la gent va rebre els alemanys invasors amb certa esperança perquè van veure que a Alemanya les coses no anaven tan malament, tenien menjar, tenien treball, i eren respectats encara que sigui per por. Hi havia molts austríacs que van col·laborar massa amb els nazis, però també hi havia una gran fracció de resistència passiva o activa, i el futbol allà va servir una mica de... Collons, tenim la nostra identitat, tenim el Ràpid de Viena, que és dels clubs més antics d'Àustria, amb més tradició i una mica, jo diria que el Barça d'Àustria, perquè el Madrid era l'Àustria de Viena, que era més d'aquest estil, i el Ràpid Viena per mi és una mica el Barça d'Àustria. Però això va servir per engrandir la llegenda del Ràpid de Viena i per recuperar una mica d'autoestima, de dir, hosti, encara estem aquí, no ens han absorbit del tot. I això és més o menys el que volia parlar. Jo crec que a mi m'agrada molt parlar d'aquest tema perquè és una mica la meva infància futbolística. Espero que t'ha semblat interessant.
Super. Sí, no, de fet, és el que et deia. Quan comences a veure el futbol amb una mica... O sigui, ampliant la teva mira, no? Que no només és Barça o Madrid o Champions, no? I que sembla que només existeix això, sinó que quan obres una mica els ulls i aixeques el cap i dius, bueno, sí, tenim la Premier, que ens la foten cada cap de setmana i a les notícies i està el Guardiola allà i bueno, ja hi ha molts jugadors i entrenadors espanyols, no? Diguéssim. Llavors, bueno, t'interessa. També hi ha altres lligues, no? Que potser tenen aquest punt d'interès i que no ho estàs veient doncs, simplement per això, perquè bueno, ja t'agafa molt lluny i no hi ha un reclam, que per això et deia abans, no? Que si falta aquesta manera, una mica de vendre, no? Intentar vendre la lliga fora dels països de parla alemana, no? Com si diguéssim, no? D'aquella zona d'influència, no? No, a mi ja m'ho vas proposar, a mi em va encantar. Ja dic, a més aprens i, bueno, sonen noms i, hòstia, sí, pues... Oh, ja que m'aprofito que m'ensenyes de la història del Barça i bueno, clar. I amb el podcast em fas buscar moltes coses de, hosti, això quan va passar, com va passar, i empapar-me una mica més de Futbol Club Barcelona en general. Jo crec que el de menys és tornar una mica, encara que no sóc un gran expert de la lliga alemana actual, perquè no tinc temps per seguir-la, però sí que va ser un temps on veia tot, primera divisió, segona divisió, cada dia el que podia, i crec que és una gran lliga amb grans jugadors tradicionalment, i ara també. Ara s'ha apretat tot una mica més. Jo crec que ara la competitivitat a tota Europa és... No sé si alguna vegada hem estat tan a prop que una lliga europea tindria sentit. No vull valorar si està bé o malament, sí. Però sí que a la Premier tens molts equips que poden competir. A Alemanya tens molts equips ara que poden competir, a Itàlia tens cada vegada més equips que poden competir. França i Espanya és una mica l'excepció, perquè sempre és Barça-Madrid i PSG i el de torn que els hi disputi una mica. Sí. I de les altres lligues, els que s'han quedat una mica enrere potser és Holanda, potser són una mica els nòrdics en general. I els belgues també. I els belgues també, sí, que van tindre molt bons equips i molt bons jugadors sempre. I de fet tenen una bona selecció. Sí. Però bueno, tots aquells jugadors sempre juguen a altres lligues, no juguen a la lliga del país, no? Exacte. Bueno, doncs anem tancant la paradeta, com deien fa molts anys a la tele. Moltes gràcies per seguir-nos i per escoltar el podcast. Recordeu que us podeu subscriure per ser notificats sobre uns episodis de l'actualitat blaugrana, món del Barça i món del futbol, perquè això ja és com una mica... Aquest podcast ha sigut paral·lel al Barça. I vinga, culers, seny, pit i collons, visca el Barça. Visca el Barça. I auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.